molt identificada. En aquests moments encara hi crec més per Menorca. I hi crec perquè amb aquesta trajectòria que tenim hem demostrat que hem estat capaços de sumar tres partits diferents que han arraconat sigles per fer feina amb un objectiu clar, per un projecte, que és el projecte de Més per Menorca, una fortalesa que crec que és innegable, però que no seria total si no haguéssim sabut sumar pel camí totes les persones independents que s'han volgut afegir en aquest projecte i que han fet que Junts sigui realment un projecte important de pes i sobretot un projecte de futur. Som els únics que creiem en Menorca com a subjecte polític. Des del primer moment ja van saber que érem l'alternativa en el govern del Partit Popular. Jo vull recordar quan en Nel i jo ens van presentar de candidats en el casino de 7 de gener, un gener del 2015, ja allà vam dir que érem molts, que érem forts i que a partir de 3 diputats en Nel lideraria un grup parlamentari propi i que a partir de 3 consellers lideraríem, no ens vam atrevir a dir presidir, però vam dir lideraríem el Consell Insular de Menorca. I això, tot i les cares d'escepticisme que hi va haver en aquell moment, lògiques, s'ha fet realitat.